Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. I continuem la nostra ruta. Però abans de creuar la frontera, fem una darrera parada a l'abadia de Jedburgh, testimoni majestuós del passat escocès. Després deixarem enrere Escòcia i entrarem a Anglaterra, on comença una nova etapa del camí. Bueno, aquesta vegada la veurem. A veure, si podem, sí, l'altra vegada no... On som, Tere? A Jedburgh. I anem a veure l'abadia. Hòstia, és una abadia... El viatge anterior, com que t'acaben a les 3:15, no la vam poder veure perquè vam passar per la tarda. Però aquesta vegada intentem una vegada. Anem a veure-la? Anem. Té bona pinta, Té bona pinta, Comencem la visita a l'abadia de Jedburgh, que és molt guapa. L'abadia de Jedburgh és una de les grans joies monàstiques de la frontera escocesa. Fundada al segle XII pels agustinians, mostra una impressionant combinació d'estils romànic i gòtic primerenc. La seva nau principal, gairebé intacta en alçada, permet imaginar la grandesa de l'edifici original amb els arcs de pedra rosada i columnes que acaben cap al cel, avui obert. Impressionant, Sí, Això hauria de ser molt potent, Molt potent, els agustinians. Hi trobem diverses làpides funeràries incrustades al terra o recolzades als murs, algunes d'elles amb inscripcions medievals difícils de llegir. Després de les guerres i la dissolució de les comunitats monàstiques, l'abadia va passar parcialment a mans privades i la família Kerr, una noble nissaga escocesa, va escollir-la com a lloc de repòs familiar. Aquesta porta hauria de ser una passada. Mireu quins relleus que té. Els jardins que envolten el recinte ofereixen contrast entre la serenor del lloc i la seva història marcada per guerres i destruccions. Al seu costat reposen diverses tombes medievals que recorren el pas dels segles i la importància que va tenir aquest monestir. Algunes d'elles pertanyen a nobles locals i abats, d'altres són simples lloses anònimes que el temps ha difuminat. Marxar d'Escòcia emociona i entristeix alhora. Deixem enrere terres plenes de bellesa i d'històries, però ens enduem records que duraran per sempre. Ara estàs a Escòcia. Sí. Ara anem a Anglaterra. Anem a Anglaterra.
Ara estàs a Anglaterra. Entreu a Anglaterra. Adéu, Escòcia! Adéu! Adéu! Entrem a Anglaterra. Hola, Anglaterra. Per favor! Hem arribat a Durham. Hi ha una plaça que està ple de gent. Es veu molta gent jove, suposo perquè hi ha una universitat aquí. Hi ha molt jovent. Arribem a Durham i de seguida ens sorprèn l'ambient ple de vida dels seus carrers. A les terrasses de la Marketplace tot és moviment i converses. Aviat entenem el motiu. La ciutat és seu d'una de les universitats més antigues d'Anglaterra i els estudiants omplen cada racó. Entre edificis medievals, llibreries i cafès, la gent jove conviu amb la història. Seguim a Durham i aquí estem a la plaça Green i la catedral. Aquí hi ha la llibreria de la universitat. Ah, Tere? Llibreria o biblioteca? Jo he dit llibreria, bueno, perquè diu llibreria. Anem a veure la catedral? Tothom t'ha entès. Tothom t'ha entès. Anem a veure la catedral? El primer, va. Catedral aquí darrere. La catedral romànica normanda va ser construïda entre l'any 1093 i 1133. És considerada un dels edificis medievals més importants del Regne Unit. La cripta és un espai sobri que conserva l'essència dels primers temps del temple normand. Construïda a finals del segle XI, és una de les parts més antigues de la catedral. Als peus d'aquesta escultura anomenada l'Anunciació reposen les restes del bisbe William van Mildred, últim bisbe de Durham i fundador de la seva universitat.
Bueno, després de visitar Durham, ja hem trobat càmping. Aquí estem de puta pare. Fot un dia de conya. Avui hem agafat gespa, que s'està molt bé, està ben seca. I la Tere aquí, documentant-se. Què, estem la mar de bé, no, aquí? Connectant al wifi. Connectant la wifi. Molt bé. Reprenem el camí i ens dirigim cap a la costa, on continuarem descobrint nous paisatges i pobles amb encant. Jordi, on som? Digue-m'ho tu. Staides? Styles. Staides. Styles. Staides. Styles. Vale, hem arribat aquí, tenim boira, és un poble pesquer, anem a la part del port. No obstant, abans hem observat que hi ha marea baixa i que per tant no es veu molt maco, no? Anem a veure què és. Anem a veure que hi ha. Va, vinga. Llàstima que està amb la marea baixa. Aquests paisatges són molt curiosos perquè amb la marea baixa canvia totalment. Són imatges totalment diferents quan puja la marea. Nosaltres estem a marea baixa. Bueno. Hem visitat Staites, un antic poble de pescadors. Les seves cases de colors i els carrers estrets reflecteixen l'encant d'un passat mariner que encara es respira a cada racó. Hem arribat a Whitby. Anem a veure si ens agrada el poble. De moment aquí tenim una església i unes cases xules. Típic anglès. A veure, digue'm on som, Tere. A Whitby. Whitby. Vale, anem a veure cosetes. Anem a veure coses d'aquí, a veure. Que pinta molt bé, eh? Pinta maco, eh? Mira allà darrere el que hi ha. Whitby, un poble costaner ple d'història. Les ruïnes de la seva abadia, que va inspirar Dràcula, dominen un port amb tradició marinera. Aquí va créixer James Cook, el famós navegant i explorador britànic que amb el seu vaixell Endeavour va cartografiar terres llunyanes com Austràlia i Nova Zelanda, deixant una empremta inesborrable en la història marítima. Es nota que és dissabte. Està ple de gent per tot arreu. Bueno, és un poble de platja. Hi ha molta gent. A prop del port trobem aquesta escultura, que és una obra que ret homenatge a les dones de Whitby. Representa les treballadores que netejaven i salaven les arengades, el peix típic del Mar del Nord, sostenint una part essencial de l'economia del poble.
Whitby conserva tradicions úniques com la Whitby Goth Weekend, una trobada anual de cultura gòtica i música que ret homenatge a la seva atmosfera misteriosa i literària. Això està a tope de gent i els típics locals, sales de joc, turistes, ple de gent. Una locura! Ens n'anem. No és maco, però és més tranquil, no? Per aquí és més tranquil. Aquest carrer és paral·lel al carrer que hem ensenyat abans i no hi ha ningú. La trastienda. Un altre incident a la carretera? Però què passa, tio? Sí, no sé. La gent gira, Ui. Sí, però vull estudiar això. Haurem de tirar enrere una altra vegada tot el que hem fet. Bueno. Com diria la nostra amiga Mercè, momento drama. I en aquest capítol hem visitat l'abadia de Jedburgh, després hem continuat cap a Durham, Stades, Whitby i hem acabat en el càmping de Sheriff Hutton. I en el proper capítol visitarem una ciutat que es va fundar a l'època dels romans, a l'any 71 després de Crist. Després també va ser important a l'època dels vikings i a l'edat mitjana. Tere s'està orientant. Ens acompanyeu?